Republicana tenim clar quin ha de ser el nostre paper a l'oposició. Tenim molt clar que aquesta passa en primer lloc per la responsabilitat, per seguir treballant per Tarragona, i això ho farem sempre. De fet, hi ha un proverbi àrab que ens agrada i que ho expressa molt bé i diu que qui vol fer alguna cosa troba la manera, qui no vol fer res sempre troba una excusa. Nosaltres no serem mai de les excuses, nosaltres som i serem sempre qui trobarà una manera per seguir treballant per aquesta ciutat, excepte quan, malauradament, no hi haurà més remei que acceptar la no entesa, sempre, però, com a última opció. És evident que això no va d'exhibir egos, que no va de guerres partidistes, que va de posar per davant de tot les persones i la nostra ciutat. I diem això perquè potser el nostre vot ha pogut sorprendre algú. Doncs que no ho faci. Aquest és el vot que nosaltres creiem responsable, un vot que arriba després d'unes negociacions on hem arribat a una entesa amb el govern. I des d'aquí aprofito per agrair a la consellera Mascaró el seu tarannà i la seva predisposició. Si hem arribat a acords és per la bona predisposició de tots plegats i tant de bo la política fos sempre tan senyora. I diem tant de bo perquè en els últims 4 anys de ben segur que no sempre ha estat així. No cal recordar avui els pressupostos prorrogats i altres fets que segurament val més oblidar. El vot d'Esquerra Republicana és un vot amb mirada llarga, de ciutat per la ciutat, un suport als pressupostos que faran avançar Tarragona, que al final és el que tots desitgem. I és que avui demostrem que és rotundament fals d'aquell discurs de qui deia que Esquerra s'havia enrocat a vegades en el no. Qui ho deia s'equivocava. Esquerra s'enroca en un no en tot allò que no és just o que no és bo per la ciutat. I no s'equivoquin, perquè això segurament alguna vegada tornarà a passar. Fa poques setmanes van votar no a les ordenances, cert. Avui, amb el pressupost més opulent dels últims anys a la mà, és més que evident que aquella pujada del 7,4 de l'IBI per nombrar la pujada més icònica i famosa, evidentment no calia. I no diguin que és gràcies a aquella pujada que avui tenim aquests pressupostos, perquè no és cert. Tenen el PIE, que potser arribarà i seran 4, com deia el senyor Collado, o potser seran 7. Tenen romanent i tenen molts altres motius perquè recordem que la pujada que vam proposar nosaltres, el 3,5 d'IBI, que corresponia a l'IPC, i que vam proposar amb una bona gestió i contenció de la despesa, com vostès tant ens reclamaven anys anteriors, ens haguessin sortit sense escanyar els ciutadans i ciutadanes de Tarragona. No hem estat mai en fallida, no calia aquesta pujada desmesurada, i diem desmesurada perquè ho ha estat. Des d'Esquerra no neguem que sovint calen apujar els impostos, però en mesura i en proporció. Una mesura i proporció que vostès, senyors i senyores del PSC, tampoc veien bé anys anteriors. No els hi va semblar bé una pujada del 3,9 de l'IBI l'any passat. No cal recordar que sí els hi ha semblat bé a vostès i als seus socis una pujada del 7,4 aquest any. Aquesta pujada els permet governar còmodament a costelles dels ciutadans. Però mirem endavant i parlem dels pressupostos, que és el que votem avui. Les propostes que vam presentar des d'un primer moment i que avui són acords, propostes que creiem que són de ciutat, no són propostes costoses de les quals el consistori no en podrà lluir. Són propostes totes elles reconeixibles, per què no dir-ho boniques, necessàries i demandades per molts col·lectius de la ciutat. 1.100.000 euros per 5 centres cívics, al centre, al llevant i al barri del Port. Uns equipaments imprescindibles per la socialització dels veïns i de les veïnes, per la cultura, per la dinamització del barri, per millorar la vida dels ciutadans i ciutadanes, i és també un deute històric al qual calia posar-hi remei. És evident que parlem del centre cívic de Llevant, aquest edifici de l'entrada de la residencial. És evident que parlem del centre cívic de Santillán, al barri del Port, un barri que necessita d'un centre d'aquestes característiques per dignificar-lo, perquè els veïns s'hi retrobin. El centre cívic de l'Avinguda Catalunya, el centre de la ciutat, no disposa d'un centre cívic d'aquestes característiques. Té un petit centre que està pràcticament tocant a l'Avinguda Roma. Per tant, un punt de trobada també per als seus veïns. O el centre cívic de l'edifici de Lletres, el Passeig Imperial Tàrraco, el projecte, els diners per començar aquest projecte. Un centre cívic que podria ser un pol d'atracció al mig, al centre de la ciutat de Tarragona, i que d'aquí es podrien desprendre altres centres potser més satellitars, però que aquest podria ser un gran pol d'atracció per a aquest tipus de centre cívic. O també el centre cívic Francolí, també molt demanat per a l'associació de veïns del Parc Francolí, perquè en aquella zona evidentment no tenen aquest tipus d'equipaments, i ja sabem que hi ha 2 zones on es podria fer, bé un pàrquing que hi ha allí en desús o bé a l'edifici dels Mossos d'Esquadra, que quedarà buit. Per tant, creiem que aquests centres cívics són importants per dinamitzar la ciutat, són centres cívics que dignifiquen els barris i són centres cívics que són necessaris. També hem proposat la millora de la via pública, 1 milió per la urbanització del polígon Francolí.
important, imprescindible, però també la peonització d'Unió, Prim i Apodaca, posant al centre els vianants i els comerços del centre, importantíssim, vianants i comerç, cercant la dinamització, les grans voreres, els espais agradables, retornant als carrers els peatons i no als vehicles, i això passa també pels carrils bici, famosos carrils bici. Uns carrils bici que poden jugar a fer la broma que per aquests hem canviat el vot, però disculpin, ho saben bé que no som tan simples. Els carrils bici eren una proposta a cost zero. La partida ja hi era, no costava absolutament ni €1, només s'havien d'acceptar. Per què no els volien no ho entenem. PP i Vox els estan retirant de les ciutats on governen i per això pensàvem que el PSC no podia fer el mateix. Els carrils bici porten implícits els conceptes de sostenibilitat, mobilitat saludable, descarbonització, cohesió i en general un model de ciutat cap a on volem anar. I no hi podem renunciar, perquè a més hem de cosir els ja existents per crear una xarxa de carrils amb sentit i funcional. No oblidem tampoc que hem acordat €1.000.000 per habitatge d'ús social. Aquesta també és una mesura continuista respecte a l'anterior mandat. Tarragona té una alçada de preus important. Amb aquesta mesura d'accés a l'habitatge d'ús social combinada amb la restricció de pisos turístics per la part de la Generalitat i si sumem el pla especial que farem en un futur, podrem treballar ara sí per facilitar l'accés a l'habitatge. Política que recordem que vam començar amb el conseller Pinedo i que vam seguir treballant amb la CUP. També €200.000 per un pla d'accessibilitat real, no com el que tenim ara, que és una petita mostra que està només al centre de la ciutat i hem d'aconseguir fer de Tarragona una ciutat amable i accessible. També incidim en polítiques que milloren la vida dels nostres ciutadans i ciutadanes més petits i en l'espai on passen més hores i són les escoles. €400.000 per mantenir-les, rehabilitar-les, perquè hem de cuidar els infants, perquè són el futur, i aquesta és una política que també respon al llegat republicà. Cuidem també les associacions de veïns, que fan una gran tasca, €300.000 pels seus locals, i finalment 200.000 per l'actual local de l'ICAC, un projecte que treballi per traslladar-li la seu dels Xiquets de Tarragona juntament amb equipaments socials per un barri amb mancances. Un total de 4,2 milions d'euros de polítiques socials, econòmiques i que segueixen en la línia del que treballa des d'Esquerra Republicana, que ja veníem treballant i que volem seguir fent. I sí, és important saber qui ho ha negociat, el què i per què, perquè tot té un sentit, perquè unes prioritats i no unes altres, perquè allò pel qual lluitem i defensem també és el que ens defineix. Tampoc dubtin que farem un seguiment exhaustiu d'aquestes partides, votem que sí, però fiscalitzarem que tot això, evidentment, es dugui a terme. Per tots aquests motius votem que sí. Un sí desacomplexat i anant de cara. I no ens n'amaguem de res. Votem que sí perquè al costat d'aquestes propostes també volem treballar per continuar els projectes impulsats pel govern de Ricomà. Per exemple, tots els Next Generations que es van aconseguir. Seguim també amb la transformació de la ciutat. Volem que Tarragona avanci. Volem que es modernitzi i estigui a l'alçada de les necessitats de tots els seus ciutadans, perquè des d'Esquerra Republicana pensem sempre en clau de ciutat. I finalment, decidim votar que sí, perquè decidim deixar de banda lluites partidistes, la política electoralista, deixem de banda la lluita pel desgast dels partits contraris, deixem de banda les venjances inútils que no ens portaran enlloc. Podríem posar pals a les rodes, enrocar-nos en el no, tal i com van fer el màxim partit de l'oposició aquests últims 4 anys. Però nosaltres no som així, volem seguir amb una política d'oposició responsable, crítica quan cal, però constructiva sempre vers la ciutat.